Hola, cariños. Ay, yo en tributario y esto arriba actuar. Esto se puede aguantar. Sí, viva sí. L'alcohol. Ai, mare meva. Bona tarda, oi, bona tarda. Oi, un petit detallet per tots vosaltres. Per tots vosaltres, per la tieta Zafir. Si vuelven a beber, no passen el río. Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, golfes i golfos. Benvinguts una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bojarrat i reverent de les nits de ràdio aquí a Tarragona. Una setmana més, una taula golfa amb un munt de continguts. Aquesta setmana més especial Nadal i amb convidats com Alexia Pascual, tercera finalista de la darrera edició del Talent Show de TV3 d'Eufòria. Molt bona nit, benvinguda. Bona nit. I saludem també a Sheila Micó. Molt bona nit. Molt bona nit. Hola, hola. I les divas del programa Odissea i Zafiro, que avui arriben tard perquè ens estan preparant alguna coseta, per tant, ja quan arribin ja les saludarem. Alexia, com dèiem, vas quedar tercera finalista d'Eufòria. Anem, si et sembla, a conèixer-te una mica més. Fem com sempre fem amb els nostres convidats, un salt cap a la teva infància, anirem veient fotos. Vale. I explica'ns una mica què recordes, tot i que ets molt jove, quina edat tens? Tinc 22. Déu-n'hi-do, Sheila. Acabava de tenir un convidat la setmana passada, 30, el Nacho, deies que ja, joven. Ja, pues tots encara... super joves, tots amb talent, a veure si se'ns enganxa alguna cosa a nosaltres, no? No ho sé. Alexia, de petiteta, què recordes que volies ser de gran? Com recordes la teva infància? Mita't aquí. Oh. Ai, que mona. Mare meva, que guapa. Què volies ser quan fossis gran? Doncs encara no ho havia com fet conscient, però hi havia una cosa molt innata a mi i artística des de petit. De fet, la meva joguina, una de les joguines que em van portar els Reis un any va ser un micro rosa, que recordo que era de mala qualitat i s'anava trencant i me l'anaven arreglant perquè jo volia... Saps? O sigui, em va durar com 10 anys el micro perquè cada vegada que se m'espatllava li donava el meu tiet perquè me l'arreglés. O sigui, hi havia alguna cosa que ja hi era. T'ha costat molt perseguir els teus somnis? Ara dèiem doncs, que vas arribar en el concurs. Bueno, perseguir, al final jo crec que és ser constant i si tens una cosa clara, anar fent com una formigueta. Jo soc molt d'aquesta filosofia, que les coses s'aconsegueixen si vas posant com el teu granet de sorra i vas confiant sobretot en el procés. Doncs anem a veure un vídeo de resum del teu pas d'Eufòria, un vídeo de TV3, per conèixer una mica més el seu pas pel programa. L'Alexia, tinc 21 anys i soc de Constantí i res, aquí estic amb moltes ganes. Jo sóc estudiant de teatre musical. Vaig acabar el batxillerat i ja directament vaig començar els estudis. I'm still standing. He estat a la zona infantil amb els ninots típics del Sésamo. Vas dir-te que ens va... Ai, que bé, gràcies. I ja us vaig ensenyar la Beyoncé i la dansa i la festa i també l'Alexia és molt emotiva. Com un capell que el vent desfila i final. Combines l'emoció, la perfecció i l'excel·lència, i aquí busquem excel·lència, em fa molta il·lusió dir-te que ets una de les 16 concursants del Fòria. Estic en xoc, sí. Que fort, no m'ho crec. Déu-n'hi-do, eh? Feia que no veia aquest vídeo. De fet, no sé si l'havia vist mai. Ah, sí? Sí, t'ho juro. Segurament que t'haurà recordat aquells moments. Molta, no? De... Quina il·lusió, no? Molt heavy, molts records. Com te vas enterar tu del càsting o per què et vas decidir a presentar-te? No sé si ja t'havies presentat en alguna edició anterior. No, o... no, era la primera vegada que em presentava i va ser una cosa com molt de... Bueno, la gent del meu voltant sabia que era el que m'agradava, era com el concurs perfecte per mi perquè era com dansa, cant, show, que és el que a mi m'agrada. I llavors, ràpidament, quan vaig veure que hi havia càstings, em vaig presentar. I és fort perquè aquestes imatges que es veien ara, avui, o sigui, literalment avui, s'estan fent de la nova edició. Uh-huh. O sigui, hi ha gent que avui, ara mateix, està vivint això. I era com, buah, és molt fort. Hem vist que vas començar amb la interpretació musical. No sé si és el camp que t'agradaria dedicar-te. Sí, sí, 100%. O sigui, jo vaig estudiar teatre musical i és el que a dia d'avui
encara vull fer, o sigui, jo vull fer teatre musical i crec que el teatre és el lloc on, on culminen totes les coses que a mi m'agraden, però bueno, arrel del programa també he descobert com una variant que pot ser com a cantant individual, com fent la meva música, que és una cosa que també em crida l'atenció, i per què no poder fer les dues coses alhora. Doncs mira, Alexia, farem una cosa, et presentaré a les nostres divas del programa, que ja estan preparades, que m'assembla que volen seguir les teves passes. Vale. Un aplaudiment a Zafiro i Odissea. Hola, carinyos! Com estem? Ai, jo he arribat tard i havies d'arribar tu, Artur. Esto se puede aguantar. Viva l'alcohol. Ai, mare meva. Bona tarda. Hola. A tothom, bon Nadal. Bon Nadal. Ja som aquí. Ja està, ja està. Ja està, Íñigo, ja hem llegat. Las folclórica. Ja hemos llegado. Com està el tràfic de Tarragona, m'adreu? Com està? Alexia, carinyo, com estàs? Que de tiempo, reina. Alexia, la Zafiro porta molta trajectòria sent una diva. Diu que una mano negra la va impedir seguir. No sé si esperes tu no trobar-te en una situació similar. Home, espero que no. Vull tocar fusta perquè no em passi. Em sap greu per tu, perquè... Carinyo, has de tenir molt de cuidado, eh? Amb qui l'explico? Jo t'ho dic com una veterana en el camp, has de tenir molt de cuidado. Segla, carinyo, que no t'he dit res, amor meu. Com estàs? Molt bé, estic molt bé. Que m'ha entrat aquí a vassallant i no li he dit... Sí, no m'he dit res. Amb aquests cabells, no sé si... Cornudes, quien sean, nosaltres no. Nosaltres. Doncs això, Alexia, jo dic, has de tenir molt de cuidado, eh? Amb qui t'ajuntes, eh? I mai fotografies, eh? Mai fotografies, eh? Mai fotografies. Mai. Ai, l'Alexia, jo l'he vist de créixer, eh? Home. Ah, ja la coneix. Oh, i tant, i tant. Sí, hem actuat juntes i tot, eh? Sí, i tant, al mateix escenari. I tant, que sí, i tant. I tant. Quan era així una nineta i cantava. Ai, com els anys, molt com ara, com ara. De fet, com ara, no ha canviat. De fet, feia d'Àngel. Sí, correcte. Ah, perquè fèieu els Pastorets o alguna cosa constantment. Sí, home, els Pastorets. De fet, amb les dues. Sí. Clar, jo vaig coincidir amb la... Home, clar, Constantinenca de cor, i jo Constantinenca també, Mas de Pueblo, que era Son Cubo, com no ens han de conèixer. A veure, de què veniu? De Pastora i de... Jo vengo de Pastora flamenca. Se note que jo vengo de flamenca. No va dir de gitana. I vostè? Manuel, home. De segunda... Home, perdó, no, de segona, no, primera bonica. Jo algun dia explicaré... Jo soy pastora primera del reino. Jo algun dia explicaré l'aventura que jo he tingut amb Pare Noel. Algun dia ja... Jo he estat amb molts homes, Alexia. Jo he estat amb molts homes i un d'ells amb Pare Noel. Déu-n'hi-do. Alexia, et veiem en aquest vídeo molt princesa, tu, eh? No sé si... Tens cara de no haver trencat mai un plat o què? O has sigut molt golfa, tu? No, a veure... Tens molt poca edat. Per l'aspecte que tinc, sempre m'han col·locat en la princesa i amb l'Àngel i amb la... tot això. He trencat un plat i és com soc. No soc cap àngel ni cap princesa, però malauradament és algo que no m'agrada gaire que m'encasillin aquí, perquè és com em veuen i ja directament soc allò, saps? I és una mica del que m'agradarà de fugir quan jo tregui el meu projecte sortir d'això, del mundo princes, ja està. Quina potser és la major golfada que recordes haver fet? A veure. La major golfada? Ai. Jo és que estava pensant, dic, a veure què li preguntarà l'Adrià, perquè fot unes preguntes i jo hi ha preguntes que no et podria fer a tu, saps? És el que dèiem, no? La setmana passada preguntàvem tragar o escopir. Sí, no, veus? Això no t'ho podríem preguntar mai de la vida. No. A més, escopir, eh? Ho sento molt, però escopir. Jo no... Sempre. Quin estil musical és el que t'identifiques tu, Alexia? No sé si ja el tens algun encasillat o no tanques tampoc a... No em tanco a res, però així de primeres a mi m'agrada molt el pop i m'agradaria fer un pop que no fos 100% mainstream, que és com 100% el que ara escoltem sempre. M'agradaria trobar el meu propi espai, de no fer una cosa que ja faci tothom i que ja estigui funcionant, perquè no tindria sentit, saps? Llavors m'agradaria trobar com un pop que sigui una mica diferent, una mica més experimental. Innovar, no? Molt bé. Dèiem que ets de Constantí, d'allà són els Pets. Quins són els teus referents musicals? Uau, així a gran escala, Beyoncé, Whitney Houston, les grans divas del pop són els meus grans referents. Vosaltres no, eh? No us ha citat a vosaltres. Perquè hacemos playback. Això tu no guapa. Bueno, chata, ja parlarem, ja. Jo no sé, esto no es vino. No. A mi m'han dit que havia alcohol. Hombre, pues si te lo hemos puesto. Sí, però jo pensava que havia aquí també. No. Venido engañada. No.
Temos que celebrarlo esto, ¿no? Hay que celebrarlo. Temos mentido. Claro. Després tindrem temps. Primer vull ensenyar-vos una notícia que he trobat aquesta setmana, perquè ara que estem parlant de Nadal, anem a veure aquest titular. Regne Unit. Una àvia cobra 200 euros als seus familiars del sopar de Nadal. Ja sabeu que a aquestes dates sempre hi ha els que més pringuen i els que van de bonito i el damunt es queixa. No sé si us sona gaire això. Què us sembla, ja? Aquesta... Home, doncs jo entenc a l'àvia, és caríssim. Està tot caríssim. Està tot molt car, està tot molt car. També penso, hòstia, cobrar als teus familiars ja és una mica greu. És que hi ha gent molt gorrona, que van de... Hi ha gent molt gorrona, però a mi m'està fotent ràbia també tots aquests missatges que s'estan enviant a través de les xarxes socials, de que els tios no fan res, de que els homes de la casa no ajuden al Nadal, no sé què. Jo no sé amb altres famílies, però jo tota la vida mon pare ha cuinat com ma mare, mon pare ha estat ajudant al sopar, i de fet l'altre dia vam anar a comprar amb un pare i jo el sopar de Nadal que aquest any és a casa, no? A casa meva, i jo he viscut el Nadal amb equip i amb, saps? O sigui, i ara hi ha un munt de vídeos d'aquell que estan, no?, com ficant terrorisme allà sobre els homes que no foten res, no? Odissea, Zafiro, vosaltres cuineu o sou convidades? Les artistes no cocinamos. He de dir que no. Aquí coincideixo amb la companya. A mi que em convidin, sisplau, que em convidin. Jo no soc incapaç de posar-me dins una cuina. Com he de fer jo una cardolla? Com? Una sopa de galets. No. A mi que em convidin. No, però jo et dic una cosa. La iaia està tenint una estrella Michelin en casa per cobrar 200 euros o algo. La iaia americana, inglesa. Que mola. Home, clar, si els familiars paguen també hauran d'exigir, no? Després no libro de reclamaciones. Doncs vinga, ara sí, anem a fer un joc per a veure quan sabeu vosaltres del Nadal. Anem a fer un trivial. A veure, ¿qué adorno se coloca en la punta del árbol de Navidad? Estrella, regalos o bastones. ¿Qué es cosa la punta? La estrella de Belén. ¿De qué metal es el peine de la Virgen María? Venga, Zafiro. El peine de la Virgen de María, ¿oro, cobre o plata? De plata fina. Es la fina. Va, Odisea. ¿Qué pone? ¿Qué pone? En agua helada. ¿Butifarra? En Rusia. Ah, Epifanía. Muy bien, pues la sabía. Va, Sheila, ¿en qué país podría...? El Papa Noel azul. Finlàndia, Rússia o Canadà? Ai, va molt ràpid, això. Va molt ràpid. Alexia, el país que se celebra la Navidad más larga del mundo. Finlàndia, Puerto Rico, Perú. Finlàndia. Ah, Puerto Rico. ¿Cuál es el primer país en recibir la Navidad? Austràlia. On arriba abans? Argentina, no? Que està a l'altra banda. El primer país es la República. Mira, ni una ni l'altra. Ai, va, ui, on està això? Tres vegades que fan el Nadal a l'any. Rússia, Brasil, Espanya. A Brasil, que són molt fiesteros. El país en Rússia. Què Muppet fue el narrador del cuento de Navidad en 1992. El Muppet es el gran Gonzo. ¿Cuál de los Reyes Magos regaló oro al niño Jesús en su nacimiento? Lola Flores. ¿A qué ciudad se van los McAllister cuando se olvidan de Kevin en la primera película? Se van a la ciudad de París. Steve, que no la sabeu. La más taquillera de Navidad. La más taquillera de la Navidad, el Grinch, Polar Express, el Grinch. La película fue Mi pobre angelito. Mi pobre angelito, que solo en casa, ¿eh? Inició la tradición. On va començar la tradició de ficar l'arbre de Nadal? Alemanya. O Finlàndia. Alemanya. Ah, bueno, va, una que se saben. Ui, poques heu acertat. Mare meva. Però també te digo, el contador es precoz, porque va muy rápido, acaba muy rápido. No tengo tiempo para... Sou de processador lento, no? Total. No, de lectura lenta, potser al col·le no... És que no porto dos ulleres i no veig res, xato. Doncs anem ràpids també, anem ja amb Operació Triunfo. Alexia, no sé si ho estàs seguint tu, tenint en compte que has participat en Eufòria, que és una versió a la catalana. De fet, Operació Triunfo ha demandat Eufòria per plagio. No sé si ho... Ah, sí? Sí, però ja fa d'això, mare meva. Ja fa temps. També has passat, sí. Ho estic seguint a mitges. Miro les gales... I em reservaré l'opinió. Ai, mare meva, no! Però l'opinió de què? De qui és el teu preferit? O del format? Ah, no, de que les gales em semblen que no hi ha potser gaire nivell. Jo veig les gales i veig poc show. Les veig fluixetes. Penso que el reality s'està menjant una mica el que és la part artística de tot plegat. Llavors, evidentment, a diferència d'Eufòria, que era el programa que estava jo, hi havia molt poca part de reality, realment era bastant blanc en aquest sentit. I tots sabem que Operació Triunfo és reality i reality. És que penso que està arribant a un punt que ja és igual el que els concursants facin a l'escenari, que l'important és
si este se ha liado con el otro y el otro con este y están enamorados, saps? O sigui, que em penso que està, per mi, opinió, està passant una mica al límit de, ostres, veus les actuacions i dius, mare meva, és impossible que salvin aquesta persona que acaba de fer un desastre, sí. Saps? Llavors... Operació Triunfo t'has presentat alguna vegada al càsting, no? No, mai, mai. A l'hora de presentar-te un o a l'altre, et vas decantar per això? Bueno, és que va ser per moment vital, vull dir, en el moment en el que l'altra edició d'OT va sortir, no estava per això... I fins ara no hi ha tornat a veure que jo hi ha fet un programa, vull dir que ha sigut no per preferència sinó perquè era el que tenia més a prop en aquell moment. Mm-hmm. Sí, sí. Anem a veure un petit vídeo resum d'aquesta setmana i comentem. La concursante que debe seguir en la academia sea... ¡Violeta! ¡Violeta! Doncs Violeta, nova salvada, després d'estar nominada amb Dena. Violeta salvada, tenim també els preferits, Chiara Martín i Ruslana, que finalment va ser Ruslana la que va obtenir més vots, i també noves nominacions, que en aquest cas tenim a l'Àlex i a la Salma, després de que Bea i Chiara salvessin per part dels professors i dels companys. Home, inclús el del tema del vestuari, eh? T'he de dir que al seu programa s'ho curraven molt i és veritat el que estava dient ella, que és, està guanyant molt més la part del reality. 100%. És ben cert. Sí, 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 sí. La Ruslana va ser favorita i l'actuació no va fer res de l'altre món. Vull dir, la cançó era bastant senzilla, no van... Vull dir, no penso que fos la favorita real de la nit. Hi ha gent que ho va fer molt millor i que va cantar mil vegades millor. Al mateix temps que és això, ja no parlo de vestuari i posades en escena, que penso que no és per de veritat, que és que ho diria també. O sigui, parlo, us vau currar molt. També sé el que li falta i el que li falla al programa on jo he estat i res és de color rosa. Però, ostres, els concursants mai fan una coreo difícil mentre estan ballant. Jo recordo la meva primera gala 1 que a mi m'agafaven, em tiraven per l'aire mentre jo estava cantant. Tant, començava a estirar del terra i després m'havia d'aixecar. O sigui, hi havia realment una dificultat artística i jo em vaig trobar amb dificultats artístiques de és que m'ofego, és que m'estic ofegant, és que no puc cantar perquè estic fent això i això i això. I aquí no passa això. Canten, es dediquen a cantar la cançó. Han tingut una setmana per assajar una cançó, no fan cors, jo feia cors i em podien eliminar pels cors dels meus companys. O sigui, hi havia com un volum de feina molt alt que penso que no és el que hi ha aquí. Llavors, per això crec que el reality s'està menjant tota aquesta part. I, de fet, els vídeos que circulen per internet no són de les actuacions, ni... Exacte. Només són els vídeos de... De liándose, que de si se van a las duchas, porque hay gente muy limpia y muy higiénica en este programa. Que se pasa el día en la ducha. Sí, sí, sí. Ara que veiem els moments de nominacions i expulsions, tu com recordes aquells moments de tensió? Ai, horrorosos. Fatal. Vas estar molt nominada moltes vegades o què? Greument, una. Greument, vull dir que estava entre jo i una altra. Una hi va ser molt a l'inici del programa, però és que ho passava fatal, fatal. I tot i és fort, perquè ara quan ho penso dic, bueno, no és tan important, però quan ets una... Per això tampoc no vull jutjar els concursants, penso que no és una cosa dels concursants, és del format, eh? Perquè ells realment estan exposats a un nivell de pressió molt alt i es passa malament. Tu, allà, quan estàs visquent això, és, per tu és la cosa més important que hi ha en el món en aquest moment. Llavors, quan algú saps que se li ha acabat... Et sap molt de greu, perquè dius, ostres, que és una aventura que és molt forta, saps? Llavors es passa fatal. Jo, de fet, jo a l'última gala, jo vaig arribar fins a l'última sense de veritat esperar-m'ho, jo m'era absolutament igual el que va ser, si volia que s'acabés. O sigui, no podia aguantar més perquè estava esgotada de tanta tensió i tanta pressió. Aquells moments d'ara un, ara l'altre. Era com, buf, és igual, ja està. M'ho he passat molt bé, en tinc suficient. Els moments de nominació els acceptaves o et va semblar alguna injusta? Molt, una darrere l'altra. Però és com tot talent. També passava, així com ho dic del teu, ho dic del meu. La tele hi ha moltes vegades que, bueno, que pesen altres coses a part de la vessant artística i potser des de dins, dius, com pot ser que l'hagin fet fora si ha fet una actuació de 10, no? Doncs hi ha altres coses que suposo que són importants també i que des del públic o des dels concursants no les sabem veure, que afecten. Llavors, no sempre estava d'acord amb les decisions que es prenien. La setmana passada comentàvem doncs, aquesta carpeta que ara dèiem del Juanjo i el Martín, que aquesta setmana han actuat junts. Anem a veure com evoluciona. Mm-hmm.
Però la parella és molt emotiva, però musicalment... Fuera de amor total. ¿Cómo sois tan bonitos? Clar, o sigui, és una cita de cine más chula. Que estan aquí. Són molt monos, però es nota que els han posat a cantar junts perquè saben que hi ha el salseo. Porque nunca sobra. Porque el amor es una maravilla. I la Txenó ara parla de l'amor, no? I de què tal, o sigui... Bueno. Que no els hi ha costat, no? De fet, vosaltres també teníeu acadèmia, però no es veia, o com no, era? No era acadèmia. Sí. Anava a ballar a per això et dic que ells van denunciar Eufòria, però és que realment és un talent de cantants, però és que no té res a veure. Nosaltres, no, ells en teoria van allà a aprendre i a millorar. I el programa ja fa perquè les primeres gales tu les vegis i es vaia desastre i de cop a les últimes facin unes actuacions de l'hòstia. Va estar tot pensat així. Jo no tenia acadèmia, jo era preparar l'actuació d'aquella setmana amb la cosa artística que jo ja portava de casa. O sigui, nosaltres no teníem classes, simplement teníem com coaching per ajudar-nos a millorar l'actuació. Però no, l'objectiu no era aprendre, sinó era fer-ho el millor que pogués. Per tant, no hi havia cap tipus de convivència competir entre altres, ni moments... Clarament, és ni... molt graciós, perquè ara que heu posat aquest vídeo, la posada en escena és exactament igual... Olivia... Newton-John, sí. Newton-John, de llavors... Sí, exactament, molt bé. Exactament igual que una que vaig fer jo, que quan la vaig veure dic... S'han copiat. No, s'han copiat perquè també han fet a la Kylie Minogue, que tu vas fer la primera cara també, o sigui... Sí, però és que les cadires... Plagio, TOT. A mi no m'agrada, no m'està gustando mucho porque son alérgicos a servir tanto chicos como chicas, o sea, desde mi perspectiva drag, pienso que una de las cosas que tiene que tener un artista muchas veces es la puesta en escena y el saber moverte y el saber dar al público un poco, es como si Beyoncé sale al escenario y no hace nada. Claro. No, tienes que darle al público lo que quiere y no puedes estar haciendo la de Salvaje de Nati Peluso y estar más quieta que el foco de la pared. Bueno, anem amb el repte del convidat. Alexia, un color. Vermell, vale. Rosa. Vinga, a veure. Vale. Vale, perquè jo he vist que has sortit fins i tot a l'APM. Vàries vegades. Anem a veure un d'aquests cas. A veure. Ai, Déu meu. Escolta'm, tu què ets, l'aranya o la taranyina? Jo la Tara. No passa res, no passa res. Digues Tara. Tara. Nina. Taranyina. Vale, com és? Taranyina. Molt bé. Molt bé. Que encara ho he de pensar, eh? Són molt dolents, aquests de la PM. Són molt dolents. A tots se'ns ha trebat la llengua alguna vegada. I jo de llengües en sé moltíssim, per sortir. Ah, sabeu com és trebar llengües en català? Embarrassament. Molt bé. Embarrassament. Alexia, tinc aquí un parell. Va, a veure com se t'adona. Ostres. Vale. El cel està endormiscat. Qui el desendormiscarà? El desendormiscador que el desendormisqui... Bon desendormiscador serà. Molt bé. Va, l'altre. Xupar-la, APM. Pum, no tinc problemes. Plou poc, però pel que plou, plou prou. Molt bé. Aquest ja me'l sabia. No aplaudirem. Que es digui que he estudiat a l'Institut del Teatre i hem fet dicció i m'han matxacat amb els trabellengües perquè després surto a la tele i no sé dir talarí... Això. Lo de l'aranya. Lo de l'aranya. Molt bé. Vinga, remou aquestes cartes, que aquesta setmana que no tenim pregunta picant, a veure què et toca. Molt bé, s'ha portat bé. Com li anaves a fer cap pregunta amb aquesta nena? Ah, potser la que li heu sortit pitjor. No, està bé, me la podeu fer. No. La que tu vulguis. Així, eh? Sí. Tal qual. Vinga, i ara que t'ho tu mateixa. ¿Cuál es la primera fantasía que recuerdas? Ai, mare meva. Mare meva, és que la primera... Uf, Déu sap qual la vaig tenir. Mare meva. Entenc que és fantasia sexual, no? La primera fantasia, no ho sé. No em puc agafar una altra? Va, agafa una altra, si vols. Que sigui així com més fàcil. Jo sí que tinc una, eh? Vinga, tu digues. La primera? La meva fantasia sexual va ser Constantino Romero. Quina veu! Colchones lo Mónaco. Fantasia. Colchones lo Mónaco. Vale, ¿cómo flirteas? ¿Cómo describirías tu estilo? Aquesta és més fàcil. Vale. ¿Cómo flirteo? No soc molt atrevida, que és, a vegades és un error. Espero bastant a que vinguin intentant invocar els astres a que m'acostin a la persona que vull. Però no sóc molt, molt, molt llançada. Espero bastant que em vinguin a buscar.
Et deixes fer, no, doncs? Sí, exactament. Molt bé. Anem acabant. Et demanarem que facis una dedicatòria en aquest full. I mentrestant... Una dedicatòria vols dir que... A nosaltres, al programa. Vale. Mira, ja tindrem... L'autògrafo d'una grande, eh? Quan... Que guai. I mentrestant, us he portat una felicitació que ens envia la Jero i la gent gran. A veure... Oh, m'encanta! Que monos, tio. Que monos. Que monos, tio. Que van vestits de pastorets. Que guapos, la gent gran. Que guapos, la gent. Un homenatge a mi. Un homenatge a la Tafiro i a mi. Molt bona. Molt bé. A veure, Alexia, què ens has posat? He posat per les meves golfes preferides. Alexia. Molt bé, ai, moltes gràcies. Gràcies. Alexia, t'ho has passat gràcies, bé? Gràcies. Molt bé. Sí? Sí, podria estar aquí 4 hores parlant. I tant. Abans de marxar, explica'ns on et podrem veure properament, perquè, per exemple, la setmana que ve, el divendres a la tarda, tenim una cita amb l'Espai Quese, on de fet jo estaré acompanyant-la. Uh-huh. Allà estaré fent una mica de conversa i algunes cançons, així format petitet acústic. I si algú té ganes de veure en alguna mica més gran, el 2 de gener, a les 7 de la tarda al Teatre Condal de Barcelona, faig un concert de Nadal que es diu El Nostre Nadal amb la Paula Costes, que és una companya meva d'Eufòria, també del programa, i fem un concert a duet de cançons mítiques de Nadal. Sí, i em fa molta il·lusió perquè és una cosa que sempre havia jo mirat els vídeos de les típiques americanes que surten a Times Square amb els seus vestits a cantar Nadales, uh-huh. I tenir l'oportunitat de fer-ho aquest any al Teatre Condal, pues, fa il·lusió. Clar que molt sí. Bé. Doncs estarem molt atents. Senyor Requesens, m'hauràs de permetre. Jo que tinc contacte... Oh, que ens porta regal. Oh, home, jo tinc contacte... Directe des de Lapònia. Directe des de Lapònia. Home, i tinc aquí un petit detallet per tots vosaltres. Per tots vosaltres, hombre. La tieta Zafiro, home, la tieta Zafiro se sap. Tia, això és gordo, eh? Mireu, això és gordo, que tens aquí. Això és pel meu senyor Requesens, eh? Sí o no? Ai, però que està... Ui, quina il·lusió. Ai, gràcies, un regal. Que guai. Amor meu. Mira que largo el tuyo, Porque es una santa. Em fa molta por obrir-ho, No, bueno, no, lo último somos los mejores. Obrim o què? Ai, tant, i obriu-lo. Ja veureu, que ja veureu. Ai, que bon. Mira, Alexia, carinyo, perquè cantis arreu del món, carinyo. Perquè cantis arreu del món. M'encanta. Mira, home. Que xulo. Eres tu, Seila, eres tu. Podes imitar la cara, Seila. Això pels seus gossos. Estava flipant. Ara, i l'últim, el més especial. Que fort. Odissea. Carinyo. Aquí ho tens, carinyo. Perquè no es digui que no penso en tu, carinyo. Aquí tens. Aquí tens la... Pensa, Home, i tant. A veure. Tant miedo. Que sí, i tant que sí. Espero que t'agradi, carinyo. Què és això? Què ha sido? A picar piedra a mi vida? Ui, carbó! Ai, que graciosa! Carbó! Això és que no has estat gaire bona, tu, Fort, fort. Quina il·lusió. Quina il·lusió l'has fet, no? Podeu parar de pensar en els meus gossos i algun dia em portareu alguna cosa per mi, sisplau? T'acostuma a passar, això? Tienes una piedra para tus perros? Vinga, carinyo, et dono una boqueta. Això m'agrada. Anem a celebrar el Nadal d'una vegada. El glamour de no treure el preu. Això és molt bo, eh? Ai, per als nostres... Se'ls ha gastat, eh? Se'ls ha gastat. Per vosaltres també, eh? Sí, largos. Que sé que me creéis a mi, però aquí us traiem una bolsita de dur. Acomiadem a l'Alexia, que té pressa perquè és una diva també i té molts llocs on anar. Alexia, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, que tinguis molt bones festes. A vosaltres. Que vagi molt bé. Encantadíssim. Sheila, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Odissea i Zafiro, moltes gràcies. A vosaltres. I ara nosaltres tindrem una actuació especial amb elles. Sí. I tant que sí. Sí, Íñigo, la vamos a hacer porque estamos muy contentas de estar aquí con todos vosotros. Santa baby, un abrigo quiero tener de mí. Portado muy bien, quiero verte por mi chimenea bajar.
barrio de Triana, que solo hubieran tenido las campanas de Santa Ana, que solo hubieran tenido las campanas de Santa Ana. Zum, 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 brum, brum, zúmbala la pandereta. Zum, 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 brum, brum, zúmbala la pandereta. A Belén Pastores, a Belén Chiquito, que ha nacido el rey de los angelitos. A Belén Pastores, a Belén Chiquito, que ha nacido el rey de los angelitos. Pero mira cómo beben los peces en el río. Ay, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. Home, home. Doncs res, aprofitem a dir a tots els nostres oients, a tots els seguidors, no?, que tinguin molt bones festes, que ens retrobem d'aquí a dues setmanes després de Reis. Per tant, esperem que tingueu un molt bon Nadal. Bon Nadal! Bon Nadal, reines! Porteu-vos bé, eh? Sigueu golfos. Ben mirat, ben mirat.